Benvingudes i benvinguts. Soc en Pere Sánchez i estic al capdavant de la vocalia del centenari. Faig la coordinació i gestió dels diferents grups. Som un grup de socis de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya que prepara els projectes i actes per la celebració amb motiu del centenari de l'entitat, l'any 2023. Estem organitzats en 5 subgrups que anomenem projectes. Aquests són relacions externes que gestiona el nostre company Pere Pujoller, que alhora és president de l'agrupació. El llibre del centenari, que gestiona el nostre company Vicenç Lefebvre. A la pel·lícula del centenari, que dirigeix en Joan Manel Amigó. Exposicions diverses que les dirigeix la nostra companya Francesca Portolés, que alhora és vocal de Patrimoni. I per últim, que no menys important, el concurs internacional de fotografia que està a càrrec del nostre company Carles Punyet. Ells us faran una breu exposició dels diferents projectes. Hola, soc Pere Puigdellers, responsable de Relacions Externes dintre del grup del Centenari. Aquest grup de relacions el formem amb la Francesca Portolés, que és una persona força coneguda dintre dels entorns fotogràfics, el qual ens facilita molt el possible contacte amb tots ells. Som un grup diferent a tots. Nosaltres no fem coses pel 2023, sinó que la nostra feina és posar-nos en contacte amb persones, amb empreses o institucions que siguin necessàries perquè la resta de grups puguin desenvolupar tranquil·lament la seva feina. Per una altra banda, també és feina nostra buscar empreses que ens sponsoritzen i, per una altra banda, que ens ajudin a millorar la difusió. És per tot això que, així com els altres grups necessiten difusió de tot el que fan, no és el nostre cas. Al contrari, nosaltres una de les coses que hem de fer és aquesta difusió. En qualsevol cas, crec que l'important del grup de relacions externes és contribuir perquè el nostre centenari sigui el millor dels possibles. El projecte que prepara el nostre grup és el llibre del centenari. El nostre grup està format per 4 persones, que són la Carme Casademont, la Victòria Bonet, en Manel Mataró i jo mateix, en Vicenç Lefebvre. Què serà el llibre? Doncs el llibre no serà un àlbum de fotos. El llibre serà bàsicament un llibre de fotografia on explicarem la història de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya durant aquests 100 anys a través dels seus socis i, el que és més important, de les fotografies dels seus socis. Per dur-ho a terme, comptem amb un element primordial, que és l'enorme generositat que han tingut durant tots aquests anys les autores i autors, molts i molt importants, a través de les seves obres i que han cedit al Fons Patrimonial de l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya. La tasca del nostre grup és, primerament, la identificació dels autors més representatius de cada una de les èpoques i, posteriorment, l'estudi i classificació de les seves obres. Un cop definides les autores i autors per cada capítol, ve una llarga tasca de la tria de les obres més representatives. Mentrestant, Victòria Bonet, en paral·lel, prepara els textos de cada capítol. Fins ara hem parlat de què serà el llibre. Però com serà el llibre? En aquest moment no us podem dir com serà el llibre en el sentit físic, si tindrà 50 pàgines o 200, si serà vertical o apaïsat, si serà quadrat o tindrà un altre format. No ho sabem. L'únic que sabem és que serà un llibre de qualitat. Per resumir-ho, em permeto reproduir una frase que va dir el nostre anterior president, en Josep Guindos, que és: el llibre ha de ser quelcom que el públic desitgi tenir. Soc Joan Manel Amigó i soc el responsable del grup Film,
que farà una peça audiovisual per la celebració del centenari de l'agrupació. La meva feina és coordinar conjuntament amb tots els altres membres que formen part del grup centenari l'elaboració d'aquesta proposta audiovisual, que tindrà un guió fet per Albert Sabadell, periodista i redactor, i que intentarà aglutinar una miqueta tota la història de l'agrupació fotogràfica. En aquesta peça documental es parlarà de la història de l'agrupació, com no pot ser d'una altra manera, però també, paral·lelament, l'evolució de la fotografia com a mitjà documental, artístic i plàstic. Es farà un repàs a molts dels il·lustres fotògrafs que han passat per l'agrupació i la seva relació tant amb la ciutat com amb Catalunya i la seva evolució històrica. El format serà molt visual, carregat d'imatges i amb alguns testimonis que ens donin una visió el més ampla possible del que ha estat i és l'agrupació fotogràfica de Catalunya i una revisió del model de futur de l'agrupació. La difusió d'aquesta peça, que tindrà una durada entre 15 i 30 minuts, serà en les xarxes socials, en la web de l'agrupació i en els espais on es produeixin les diferents actes o activitats de celebracions del centenari. El nostre projecte és el d'exposicions, preparar exposicions pel centenari. Precisament hi ha un grup de gent voluntària que ha format diversos grups que són els que prepararem aquestes exposicions. Tot això va venir al mes de setembre, va ser conseqüència al mes de setembre, quan vam anar a l'Ajuntament i vam parlar amb el Carles Vicente, que és el vocal o tenia un càrrec important de patrimoni. Allà li vam exposar el nostre projecte i les ganes que teníem de que l'Ajuntament col·laborés amb nosaltres amb aquesta fita. La sorpresa va ser que quan nosaltres vam anar allà i li vam proposar, al moment ens va oferir 6 centres cívics de Barcelona perquè poguéssim fer exposicions, xerrades, el que nosaltres volguéssim. Aquests centres va ser Can Basté, la Casa Elizalde, Agustí Centelles, el Pati Llimona i Català Roca. De moment són 5. O sigui, ens vam sorprendre molt que ja de cop i volta ens digués això. Vam pensar que possiblement ja sabia que el centenari estava al caure de l'agrupació, cosa que ens va alegrar molt. També, en aquest dia que ens vam trobar, també hi havia 2 persones importants de l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, en Rafael Torrella i en Jordi Calafell. Aquestes persones, saps que són de l'Ajuntament, col·laboren també en moltes coses, i allà, a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, també tenim prevista fer una exposició. Després, també, hi ha molt important, la nostra exposició, que la tenim al cap però encara no està definida del tot, però segur que a l'agrupació hi haurà una bona exposició. I per altra banda, també hem parlat amb la Biblioteca de Catalunya, ja que allà tenim dipositats un munt de llibres donats per socis per decidir aviam com serà el plantejament dels llibres, com ho enfocarem, si serà llibres donats per una sola persona, llibres donats per diverses persones. Aquest és el projecte. Per tant, el nostre projecte és exposicions. La meva funció dins del projecte, com t'he dit abans, soc la vocal d'exposicions, però a la vegada també pertanyo al grup portat per Pere Puigdellers, que és el de relacions externes. Per aquest motiu, he conegut molta gent, m'ha fet poder comunicar-me amb personatges de cada un dels centres que hem recorregut. Per tant, la meva funció és comunicar als grups dels socis, a les persones dels socis que estan en diferents grups, el que hem parlat prèviament i després transmetre el que els meus companys, socis i sòcies, m'han dit per comunicar-ho i entre els dos anar portant el projecte en paral·lel. Per altra banda, també m'agrada parlar amb la gent dels grups i anar seguint la trajectòria dels seus projectes. Vull dir, ara el que puc dir és que hi ha 3 o 4 projectes que ja estan encarrilats. I per altra banda, el que m'agrada és motivar i motivar-nos a treballar amb rigor, il·lusió i positivisme. La difusió del nostre projecte, degut a que l'Ajuntament és el que ens ha cedit molts llocs, no dependrà sols de nosaltres. Precisament l'Ajuntament és el que farà la part més gran. De totes maneres, nosaltres li hem demanat que, sobretot, ha d'haver banderoles i cartells per tot Barcelona.
Per una altra banda, les xarxes socials de l'agrupació i la web també faran la seva feina. I el centenari, el responsable del centenari, tot el grup del centenari, també serà una manera de moure, remoure i donar-ho a conèixer. Per tant, des d'aquí demano a tothom que col·labori, participi i estigui amb nosaltres. Soc Carles Punyet Miró, cap del projecte del concurs fotogràfic del centenari, un concurs que pretén ser internacional amb el patrocini de la Federació Catalana de Fotografia, Confederació Espanyola de Fotografia i Federació Internacional d'Art Fotogràfic. Penso que per facilitar la tasca tant als fotògrafs com al jurat, el concurs tan sols tindrà dues seccions, blanc i negre i color. Cada participant, previ pagament de la taxa corresponent a l'any 2023, podrà presentar un màxim de 3 fotografies per secció. Fotografies que han de ser inèdites, fetes a l'any 2023, per això es requerirà l'exif de cada una d'elles, i que no hagin estat premiades ni galardonades a cap concurs, ni local, nacional e internacional. La publicitat del concurs es donarà a conèixer, penso que al gener del 2023, i el termini de presentació seria el 31 d'octubre. El veredicte es faria al novembre i l'entrega de premis, com un dels últims actes del centenari, es faria al desembre del 2023. S'establiran 3 premis per secció, premis econòmics de diferents quanties que es decidiran en el seu moment, més medalles i diplomes. Serà important també la configuració del jurat, que penso tindrien que ser 4 persones suficientment qualificades a nivell fotogràfic i a nivell jurat, representant cada una d'elles a l'Agrupació Fotogràfica de Catalunya, Federació Catalana de Fotografia, Confederació Espanyola i Federació Internacional d'Art Fotogràfic. I finalment dir-vos que s'estudia la possibilitat de donar un premi d'honor a la millor fotografia del concurs, tema que ja es comentarà amb la comissió del centenari.